En el podcast que todos quieren oír, abriendo melones sin censura surgir. Albert y yo, sin pelos en la lengua, de temas polémicos la verdad se despliega. Conversaciones arriesgadas sin control, se habla de todo sin tabúes ni protocolo. Sexo, política, religión y más. En abriendo melones ningún tema se va. Con Albert y yo no hay tema vedado. La sinceridad sin filtro es su legado. Los melones se abren y la verdad fluye. Molt bona tarda, senyors i senyores. I a partir d'ara els hi direm meloneros i meloneres. Tenim avui un nou programa amb un convidat que per fi trenca una mica aquesta tradició d'Alberts. Sempre estaven tinguent convidats Albert Garcia, Albert Vázquez, que per cert tenim una secció nova, que ja veureu qui és el nou col·laborador de la taula. Ja ha començat amb els copets i després a postproducció em direu que no es pot donar copets, però donem la benvinguda al nostre convidat d'avui, Enric Vera. Molt bona tarda, Enric. Molt bona tarda, companys. Encantat d'estar aquí. Bueno, a mi l'Oriol no em presenta perquè no cal presentació per aquest presentador. Em dic Albert González, ja em coneixereu d'altres capítols com l'1 i el 2, el d'emprenedoria i el de discapacitat auditiva. Però bueno, el primer podcast en català. Ja vam dir al primer programa que no ens tancàvem a res. Igual un dia, si aprenem japonès, ens llancem amb el japonès, però de moment comencem pel català. Tens raó, Oriol, en què hem trencat amb l'estereotip de que només venen alberts. Ara cal que vingui una dona, perquè si no ens acusaran de masclistes. És veritat, també. Llavors, això és el proper pas que hem de donar en aquest programa. Però bueno, Enric, benvingut, estàs a casa teva obrint melons en el dia d'avui. Obrint melons. Demà passarà a ser abriendo melones, però perquè a xarxes el castellà ja saps que té com més força. Però per parlar amb tu, a mi m'agrada parlar en català, perquè se'm faria estrany parlar en un altre idioma. Ja ho fem els dimecres, vam parlar en castellà i ja no toca. Ja li crema per dins. Ja em crema parlar castellà. Doncs benvingut. Bé, la gent no et coneix, jo sí, però m'agradaria que et presentessis tu una mica. Digues una mica què has estudiat, quines coses t'agraden. Bueno, doncs jo, a part de tota l'educació obligatòria i tal, després del batxillerat vaig anar a fer Ciències Polítiques. Vaig estudiar 4 anys a la Universitat de Barcelona, Ciències Polítiques, i després, a nivell més de formació posterior, vaig començar el màster d'anàlisi política, no el vaig acabar, em va quedar el treball final de grau de màster, i res, després ja m'he dedicat a nivell laboral a diferents qüestions i ara mateix estic en el món immobiliari, gestionant... és que he canviat de departament fa poc, però bàsicament gestionant problemes ara de temes d'expropiacions, temes de viviendes buides i tal. Bàsicament això. I com a gustos i aficions m'agrada bastant el futbol, també m'agrada bastant la història, m'agrada bastant tot el relacionat amb la política, l'anàlisi de la política i ja està, poca cosa més. Pels dubtes que estiguin tinguent els nostres queridíssims meloneros i meloneres, hem portat aquí l'Enric, com heu pogut veure, té una riquesa cultural extensíssima, en el qual amb ell només podríem fer 15 podcasts, però l'hem portat amb motiu de les eleccions europees. És que tenim allà... No, és que n'hi ha moltes eleccions. Hi ha moltes, hem passat de les catalanes, tornarem a tindre les espanyoles dintre res, i ara tenim les europees. Llavors hem portat una mica perquè puguis il·luminar tots aquests dubtes de si són importants aquestes europees o és només per trinco-trinco, per fer una mica de caixa a tothom que es presenta, per també els tòpics de val la pena anar a votar, per què hem d'anar a votar, perquè si no els de més que es presenten i treuen vots guanyen una mica i de més. Enric, explica'ns una mica per què s'ha d'anar a votar, perquè al final a mi m'està passant que jo crec que molta gent, no només jo, perquè a mi m'ha passat, tu saps molt bé que des de fa diversos anys a mi em costa això d'anar a votar. A vegades hi vaig, a vegades no hi vaig, però quan hi vaig tampoc no sé molt a qui votar, perquè no em sento identificat amb cap partit i m'agradaria que tu, que com a politòleg, com a persona que sí que va votar, com a persona que està exercint el seu dret a vot, que m'expliquessis a mi i a totes les persones que ens escolten el per què hauríem d'anar a votar, no només els joves, sinó tothom. Què podem aconseguir en anar a votar i què no aconseguim pel fet de no anar? Bé, el primer és que quan una persona pren la decisió d'anar o no a votar ja és una decisió en si mateixa. És a dir, quan nosaltres parlem d'anar a votar estem donant el nostre consentiment en què en el nostre nom l'opció política que escollim, o inclús si no escollim ninguna,
generi uns representants que, en base a la legitimitat popular sorgida del vot, prenguin decisions al nostre nom. Aleshores, passant primer pel tema de lo que és votar o no votar, el fet de no votar ja és prendre una decisió política. És a dir, pot ser una decisió de no m'interessa el sistema, no vull participar en ell, pot ser una decisió estic en contra del sistema, no vull participar en ell, i també pot ser una qüestió de desafecció, que és potser el que tu comentes, que hi ha una sensació generalitzada. Jo crec que des de sempre, al final sempre es parla de mai havia estat tan desafecte la gent a la política com ara. Jo crec que portem escoltant això que 15-20 anys, doncs perquè són els que hem tingut consciència nosaltres, però jo crec que durant tota la història s'ha produït, de fet des de les primeres democràcies liberals el vot no ha estat sempre un sufragi universal. Al principi era un sufragi censitari, que no entrem en detall, però bàsicament votaven rics i gent que tenia estudis superiors. En rics? No. En rics no, rics. Ja, com veieu, ja comença aquí una mica ja el salseo i de més. Però bueno, no vull entrar tampoc en aquests temes. Aleshores, això que dic, anar a votar ja és un acte de participació, encara que no ho veiem així. I després el fet d'escollir una opció política o una altra sempre genera la complicació de que cap opció política de les que es presenten ens representarà al 100%. És a dir, potser jo sóc una persona que em considero liberal i per tant vull la mínima intervenció de l'Estat i la màxima intervenció del mercat a l'hora de regular l'economia, però a la vegada sóc una persona que em considero bastant conservadora i vull que es mantinguin els valors religiosos. Possiblement això encaixaria amb el PP, però després sóc una persona que no m'identifico amb el nacionalisme espanyol més clàssic. Aleshores tindríem aquestes discrepàncies en quant a opció política perquè cap ens oferirà tot allò en el que estem d'acord. Un altre exemple, jo em considero una persona molt d'esquerres, però considero que el partit que més a l'esquerra que pot aconseguir representació política està adoptant unes polítiques a nivell de, a nivell mediambiental que no estan respectant, per exemple, el fet de que continuïn havent molts creuers a Barcelona, amb el fet de que no estiguin fent res per millorar el tema de l'habitatge. Aleshores, és una problemàtica i és un dels fets que no respon a la representació que voldríem en una democràcia avançada. A mi una cosa que m'agrada que has dit és que el fet de no anar a votar, el fet de no sentir-te identificat amb cap partit al 100%, ja d'alguna manera és prendre una decisió. Jo això ho dic perquè a mi em sembla molt bé que el votar sigui un dret, però per mi és un dret, no un deure. És a dir, crec que està molt bé que vam aconseguir el sufragi universal amb molt d'esforç, que és una cosa que és un gran hito en la humanitat, però penso que si a mi ningú em convenç, jo no hauria de tenir l'obligació i, de fet, la societat, quan la gent moltes vegades jo he manifestat obertament que no he anat a votar perquè estic fins als collons de la política, moltes vegades em sento jutjat. No sé si a vosaltres, que potser teniu una idea política més marcada i un partit que és el que recolzeu sovint o més o menys els mateixos partits en funció de les eleccions, si també teniu aquesta sensació de que la gent et jutja pel fet de votar, de no votar, de ser d'esquerres, de ser de dretes, en comptes de tenir una política de respecte. Jo crec que va haver-hi un gran canvi perquè aquí en aquest país sempre havia hagut el bipartidisme de PSOE-PP, sempre eres passar la patata calenta cada 4 anys. Jo crec, encara que no estic molt ficat, que segurament tu, Enric, em podràs il·luminar una mica més, en els últims, anem a dir 10 anys, una mica quan entra en el joc tema Ciutadans, tema de Podemos, tema de Junts per Catalunya, tema de tots aquests partits que es comença a disgregar molt, trobo que està molt bé perquè hi ha molta més varietat, hi ha moltes més idees que tu pots sentir-te més representat o no. El que passa que també entra molt en joc una crisi d'identitat de tots els partits, de que jo puc sentir-me molt identificat, ostres, no fa falta que siguin totes les idees que jo em senti 100% compromès amb aquest partit, però què passa? Que tots anem a votar, tots fem l'esforç, perquè hi ha moltes vegades que no tenim ganes, perquè estem decebuts amb tot el que estem veient amb el panorama, tema de casos de corrupció i de més i tot, però clar, tots arriben, sembla amb moltes ganes, però tots després sembla que canvien les caretes i aquí ja ningú se'n recorda tot l'esforç de tota la gent que ha apostat per tu i llavors aquí ja entro amb el que jo crec la major crisi que estem tinguent, perquè tothom, sempre les enquestes diuen que
hem superat el número de votants en les últimes eleccions, però per mi em sembla que sempre vota els mateixos, que els mateixos, per exemple, la gent més gran cada vegada va baixant aquest índex, i al final que acaba havent la gent de l'edat dels nostres pares més o menys, i després la nostra generació, que la nostra generació ja és la primera que crec jo que la gran majoria no confia en aquest sistema, però que tampoc no fem res per canviar. Llavors sí que pots sentir-te jutjat que no vas a votar, però tampoc no tinc motius, no tinc motivació per veure algú que realment està entenent pel que jo estic passant, perquè tots agafen el cas de los autónomos tal, sempre toquen les mateixes 3-4 tecles per populisme de torn, i després aquí s'acaba la història. Després tothom cobra el seu sou vitalici, les seves dietes i des més, arriba confinament, tothom es puja les dietes, no renuncien, tothom fa aquestes borrades que després ningú vol ficar la pota, perquè si no acaba passant el que acaba passant, que després aquestes persones desapareixen o 50 motius. Llavors és un sistema que a mi no em motiva, i llavors és el que tu dius, que tothom et jutja, però és que tampoc el que estic veient em dona motius per lluitar. Llavors aquesta és la meva sensació que jo tinc una mica del panorama. Jo és que crec que el problema de la nostra generació, o sigui, no estic d'acord en que siguem la primera generació desafecta. És a dir, quan va arribar la democràcia a Espanya, i posem el cas d'Espanya, ja va haver-hi com un boom de molta il·lusió, de molta gent que van a votar per primera vegada. Feia 40 anys que no es votava a Espanya. Franco va guanyar unes quantes eleccions, No va guanyar ni una. Aquesta és la broma. Sí. És el típic xiste que fan això de... Que a un politòleg no li pots entrar amb aquests xistes. No m'ha entrat al cap que a Enric no entengués que era una broma. Bueno, em pilles despistat. A lo que jo anava és que va haver-hi un moment de molta afecció política, parlem del 77, quan es vota la llei de la reforma política, després al 79 hi ha eleccions que guanya la UCD, i al 81 es produeix el cop d'estat. Per què es produeix aquest cop d'estat? Perquè hi ha una dimissió per part d'Adolfo Suárez. Adolfo Suárez dimiteix i hi ha una nova investidura. Aleshores, durant aquesta investidura es produeix el cop d'estat. No entraré en això. Llavors, tots els anys 80 van ser una època en la qual va governar el PSOE. Aleshores, però el PSOE va començar governant amb 202 diputats el 1982, el millor resultat que ha tingut qualsevol partit a la història d'Espanya, a la història moderna, i paulatinament van anar perdent diputats. És a dir, la gent continuava votant en massa al PSOE, i després, si voleu, parlem de com es configura el Congrés dels Diputats i tal, però cada cop menys. Quina és la diferència? Que aleshores hi havia moviments fora, o sigui, se li denominen extraparlamentaris, que ja feien política. Jo crec que això és el que manca ara. És a dir, ara quan tu dius jo vull fer política, jo vull millorar la meva societat i tal, la nostra generació només pensa en fer-ho via els partits, i jo crec que aquesta és una gran derrota a nivell social, perquè el teixit associatiu, la capacitat de tu organitzar-te en sindicats, en agrupacions populars, tot això s'està com perdent una mica, que tot continua a haver-hi, però ja és d'un sentit més marginal, ja no és una amenaça a lo que és el poder establert. Aleshores, què passa? Quan tu perds tota aquesta força callejera, per així dir-ho, el poder es relaxa, perquè al final, quants anys fa que no tenim una vaga general? Doncs potser estaríem parlant des del 2011 o 2012 que no hi ha una vaga general. 2012 diria que va ser l'última. Estem parlant de 12 anys. 12 anys on han passat moltes coses. Això no ha estat una bassa d'oli. O sigui, és veritat que ara potser diríem estem en creixement econòmic, estem en els nivells d'aturs més baixos, però realment continua a haver-hi una gran quantitat d'atur juvenil, continua a haver-hi uns salaris bastant precaris, continua a haver-hi sensació de bastanta precarietat malgrat el canvi legislatiu en quant al tema dels contractes indefinits, però hi ha com la sensació de que com que està el PSOE al govern, inclús amb el PP també t'ho diria abans, com que està el PSOE al govern compartint amb Sumar, com que són els dos partits que aglutinen més capacitat de la gent dels de baix per generar una resposta al poder, que estan limitant tot això. I la gent diu, bueno, doncs com que jo estic anant a votar i estic votant a forces d'esquerres, ja estic fent política. Que és el que comentàvem abans, anar a votar o no anar a votar ja és prendre una decisió política, però el fet de només anar a votar també és prendre una altra decisió política. De dir, no, jo voto, jo otorgo el meu vot a X partit, m'és igual, aquest partit que faci el que vulgui. Jo ja em desinteresso fins que tornin a decidir que no voten pressupostos. Hem votat eleccions anticipades a Catalunya
perquè els comuns no van voler votar els seus pressupostos a Esquerra i Esquerra va dir, doncs convoco eleccions, el qual a mi em sembla un error, perquè si no s'haguessin prorrogat els pressupostos. I amb pressupostos prorrogats pots funcionar amb més dificultats, però pots funcionar. I en canvi el que ha fet Esquerra pot fer-se una patacada bastant important. Aleshores, hem de tenir en compte tots aquests aspectes i després, a nivell de després conformar-se l'arc parlamentari, depèn enterament de les lleis que tenim posades. És a dir, el que comentarem a les eleccions europees és que a les eleccions europees pràcticament estaríem parlant d'un vot que valgui per tothom per igual, perquè fem una circumscripció única. Després us explico una mica com funciona, però bàsicament a la resta d'eleccions que tenim no funciona així. A les eleccions catalanes no tenim llei electoral pròpia. Ens basem en la llei electoral espanyola, que va per circumscripcions que són relativament petites i que al final les circumscripcions petites estan sobrerepresentades respecte a les grans. Això què vol dir? Que el vot d'una persona que vota a la província de Barcelona realment, si tu fas la proporció, val menys que algú que voti a qualsevol província de Castella i Lleó, que Castella i Lleó està molt menys poblada que la província de Barcelona a nivell relatiu. Això és el que volia fer una pregunta, perquè no he acabat mai d'entendre això, que com pot ser... Ho comentem, però que al final jo estic llançant aquí unes quantes idees bàsicament per posar una base sobre la que tractar el tema, però entenem que no és només el fet d'anar a votar el que determina l'acció política de l'individu. L'acció política de l'individu, sí, pràcticament qualsevol decisió que prens a la vida té un impacte polític, encara que sigui relatiu, perquè som persones i som 7.000 milions de persones al món. Però que entenguem això, o sigui, que fer política no és jo estic subscrit a un partit, o sigui, jo soc simpatitzant o militant d'un partit polític, jo soc votant d'aquest partit polític, no és només això, és molt més, és participar en associacions, és quan hi ha una situació d'injustícia particular o generalitzada, participar de la societat en quant a protestes, en quant a recollida de signatures i tal. Tenim molts mecanismes que no s'utilitzen per desconeixement o per falta de ganes. Jo crec que és més per lo segon, la veritat. I també per desconeixement, perquè al final, quanta gent, si tu fessis una enquesta, sabrien dir-te en què consisteix la iniciativa legislativa popular? O com pots aconseguir fer una iniciativa legislativa popular? I això és per desconeixement, perquè segurament s'han fet iniciatives legislatives populars que han arribat al Congrés, la gran majoria, el 90% diria, han estat tombades. Per què? Perquè és el Congrés el que decideix si accepta a tràmit o no plantejar un debat i una votació respecte a una iniciativa legislativa popular. Però, per exemple, va haver-hi una que va ser molt famosa, que va plantejar la plataforma Afectats per la Hipoteca, que va acabar potenciant un canvi legislatiu afavorint les dacions en pagament. Però bé, al final no és tan, tornant a el que tu deies de que et jutgen, jo no crec que a ningú se'l jutgi a dia d'avui si vota una cosa o vota una altra, entenent en contextos normals, òbviament. Si després vas a contextos molt polititzats per una banda o per l'altra, et qüestionaran i et jutjaran, però al final ningú va a votar amb una pistola al cap o ningú va a votar, afortunadament, a determinada opció política a la majoria de llocs, i si no ho fa, doncs té conseqüències negatives. I abans de que entrem més de ple en altres temes de la política que segurament o jo o l'Oriol voldrem preguntar i ens desviem una mica del tema amb el que hem començat parlant, el tema de votar, tu una vegada, Enric, em vas explicar molt bé, però ara sincerament no recordo l'explicació i m'agradaria que la refresquessis, de una persona, o sigui, per què el no anar a votar d'alguna manera dona el vot al que guanya. Tu una vegada em vas explicar tot el circuit del per què d'aquesta teoria i m'agradaria que l'expliquessis aquí perquè crec que molta gent no ho sap i em va semblar molt interessant. Bé, bàsicament funciona de la següent manera. Molts haureu escoltat el fet de no, jo abans que no votar vaig a votar a un partit polític X, encara que sàpiga que no vaig a sortir, perquè això impedirà que el partit més votat tingui més força. El partit animalista. Per exemple. Sí, és veritat. És a dir, és una opció política basada en el fet de dir jo voto aquesta opció política per evitar que X partit tingui major percentatge de vots que li suposi major percentatge d'escons. Una altra qüestió sempre s'ha dit, què he de fer si no m'agrada ningú? Votar en blanc, votar nul o no votar? Clar, si tu votes en blanc, que crec que és això el que et refereixes, sí. Quan tu votes en blanc el que tu fas és incrementar el nivell de participació però no donar-li el teu vot a una força que
tingui problemes per entrar. Pensem que per entrar en qualsevol Parlament, la llei electoral espanyola t'exigeix el 3%. El 3% dels vots que es recomptin, tu has de tenir aquest 3% per obtenir X escons. Si tu tens 2,9 encara que et pertoquin escons, perquè si es reparteixen 5 escons a tu et toca el 5è, si tu no tens aquest 3% no entres. Què és el que fas si tu votes en blanc? Que pels partits petits sigui molt més complicat arribar a aquest 3% d'escons. Per què? Perquè incrementes el nombre de vots però no li estàs donant aquest vot. Aleshores, si el partit més petit no arriba a aquest 3% d'escons, què és el que ocorrerà? Que segons la distribució de la llei d'Hondt, que després si voleu entro en més detall, el partit més gran tindrà el segon escó que no ha pogut agafar el més petit. Aleshores, si tu prens la decisió d'anar a votar en blanc, això li perjudicaràs. Què ocorre? Que si tu el que fas és votar nul, aquest vot no comptabilitza a l'hora de fer aquests percentatges. I si tu no votes, el fet de no votar no s'inclou dintre dels percentatges de participació. Aleshores, si tu vas a votar i tu el que no vols és que, m'invento, PSOE, PP, Esquerra, Junts per Catalunya, el que sigui, que són potencialment les forces més votades, tinguin més força, tens l'opció de o no votar, votar nul o votar a una força que tu sàpigues que potser tindrà dificultats però que serà la que quedi última. Posem per exemple la CUP, posem per exemple fins fa poc, les últimes eleccions no, però el PP, les últimes eleccions abans d'aquestes últimes del 2021 va treure 3 escons, al final és una força petita aquí a Catalunya. Llavors, si tu tens aquesta decisió conscient de dir no, és que jo no vull que el que guanyi tingui tant de poder i hagi de pactar, el que vull és restablir la seva capacitat d'obtenir una majoria absoluta, has de fer aquestes opcions. La pitjor és votar en blanc. Llavors, ordena-me-les després, ara quan... Vale, les 4, per a algú com jo, algú que no vol que manin els del bipartidisme de merda, ni PP ni PSOE... La millor opció és, si t'és igual... O sigui, no vull ni Vox, ni PP ni PSOE. Llavors, què puc fer jo d'aquestes 4 opcions? Quina és la millor opció? Ordena-me-les i quina seria la pitjor que podria fer? La millor opció seria votar la força que tingui capacitat de guanyar, que s'enfronti a PP, PSOE i Vox. En aquest cas de Catalunya, pels resultats electorals últims que hem tingut, seria votar Junts per Cat. Si a tu l'únic que t'interessés fos que no governés el PSOE, tu la primera i millor opció és votar la força contra la que competeix el PSOE. La segona opció, que seria votar a un partit que el que fes és que obligués al PSOE o bé a complir les seves exigències o que li fes obligar al PSOE, al PP o a Vox, si governa, a haver de pactar, que seria votar una de les forces minoritàries que siguin la corda anti-PP, PSOE i Vox. Per posar un exemple, la CUP, Esquerra, però Esquerra és que va ballant en funció de les eleccions i en funció de qui es presenta. Llavors, la tercera opció seria votar nul, perquè al final tu estàs participant com a política i tu estàs expressant amb el teu vot nul que estàs en contra de tots els partits polítics. Ja és una doble branca. Primer, no estàs facilitant incrementar el percentatge de participació i segon, estàs mostrant el teu descontent. La quarta opció seria, evidentment, no votar. La cinquena opció, ja anant de més a menys, ja seria votar-los amb ells. I la sisena opció, la cinquena opció seria votar en blanc i la sisena opció ja seria, evidentment, votar-los a qualsevol d'ells. Jo tinc una pregunta i després d'haver fet tota aquesta explicació i de més, la primera pregunta que em ve al cap és: tu hi creus en aquest sistema de votacions que tenim i després de tant de temps que porta, perquè des que jo tinc ús de raó i no, a veure, corregeix-me perquè de veritat que estic una mica desconnectat d'aquest tema, trobo que és un tema molt interessant, però és el que torno abans, que com que estic tan descontent amb les polítiques que s'han portat, pot ser des que tinguem una democràcia moderna des de l'any 78 estiguem al mateix sistema de votacions o ha anat variant durant el temps fins a l'actualitat? No, el sistema de votacions no ha variat. El sistema de votacions ve per mandat constitucional. La Constitució estableix que el Congrés dels Diputats a Espanya... O sigui, la Constitució estableix la representativitat a nivell d'Espanya. Després, cada comunitat autònoma va plantejant els seus estatuts com es faria el tema de la representació popular, però els principis són els mateixos. El principi és un sistema representatiu, que un sistema representatiu vol dir que tu has de votar
per tenir uns representants que després aquests representants faran govern. És a dir, hi ha sistemes, com per exemple pot ser l'americà, que el tenim molt, sabem que hi ha unes eleccions com a president dels Estats Units. A Espanya no hi ha això. A Espanya tu votes, evidentment votes a un candidat perquè hi ha una percepció bastant presidencialista de la política, però després aquest candidat, amb les forces que hagi guanyat, haurà de tenir el recolzament del Congrés dels Diputats, a nivell espanyol, el Parlament de Catalunya a nivell català. Després d'aquest sistema representatiu es va prendre, ja no te sabria dir si a nivell constitucional, però diria que sí, a la llei electoral segur, es va prendre que la circumscripció és l'element territorial que determina la votació. És a dir, a Espanya es divideix en províncies. Llavors, la Constitució i després la llei electoral va establir que la província seria la circumscripció electoral. Això què vol dir? Que tu votes a candidats de la província. És a dir, tu aquí a Barcelona, quan hi hagi eleccions espanyoles, tu no podràs votar o per Pedro Sánchez o per Alberto Núñez Feijóo. Tu votaràs al candidat de Catalunya, que crec que les últimes va ser Salvador Illa, o no, va ser la Batet. La Batet, i del PP ja no recordo ni què va presentar, però bueno. O sigui, al final tu no estàs votant a Pedro Sánchez, tu no estàs votant a Alberto Núñez Feijóo, tu no estàs votant a Yolanda Díaz, tu no estàs votant a Santiago Abascal. Si estàs a Barcelona, si estàs a Tarragona, si estàs a Mèrida... O sigui, no, tu estàs votant al candidat de la teva província. Aleshores, jo crec que sí que hi ha un problema de coneixement de totes aquestes qüestions. I després hem de tenir en compte que el sistema de repartiment d'escons, que no vol dir... Normalment, perdona que vaig saltant d'un punt a l'altre, quan tu parles del problema de representativitat d'Espanya, haureu escoltat molt dir el problema és la llei d'Hondt. Sí. La llei d'Hondt no és... Que parlis en el micro, que a vegades vale. fent així... Vale, perdona. Que la llei d'Hondt simplement és un sistema de repartiment d'escons, un com qualsevol altre. Sí que és veritat que dels sistemes de repartiment d'escons a nivell acadèmic es considera el menys representatiu, però realment tu podries tenir amb el sistema de la llei d'Hondt un sistema basat en circumscripcions més grans que permetés molta més representativitat de les diferents opcions polítiques que es presenten. El problema a Espanya de la poca representativitat és el tamany de la circumscripció. A Espanya tenim 51 províncies. La major part d'aquestes províncies són províncies amb una població petita, amb la qual es escullen pocs escons. Què ocorre quan en una circumscripció s'escullen pocs escons? Que guanyen les forces més votades escons i es perden molts vots. És a dir, per exemple, la província de Sòria és la més petita en població. La província de Sòria, si no m'equivoco, escull 3 diputats. Per què? Perquè mínim cada província ha d'escollir 2 diputats i després per població se li afegeix un diputat més, 2 diputats més, 3 diputats més i tal. Què ocorre? Que tenim un límit de diputats. A la Constitució s'estableix que ha de ser entre 300 i 400. Després, a la llei electoral es va establir que eren 350 al Congrés i 260 i alguna cosa al Senat. Què passa? Que tu ja estàs perdent 2 escons per 51 províncies, això són matemàtiques, 102 escons, diria. No? Sí, 102 escons. 102 escons dels 350 i els perds per un tema d'igualar províncies, independentment de que siguin més poblades o menys poblades. Aleshores, això genera una sobrerepresentació de les províncies petites. Això què fa? Que a la província de Madrid, que és la que té més població, la província de Barcelona, les províncies andaluses, estiguin infrarrepresentades. Aleshores, quan tu infrarrepresentes una província en base a la seva circumscripció electoral, generes 2 efectes. Primer, que molta gent d'aquestes províncies que voti a tercers o quarts partits, diguem-li Sumar, diguem-li Vox, diguem-li Ciudadanos, diguem-li el que sigui, perden molts vots. De fet, li passava a Izquierda Unida. Izquierda Unida, històricament, ha estat un partit d'1 milió de vots. Aquest milió de vots, pràcticament el 70% el perdien. Per què? Perquè venien de províncies on no trobaven un diputat. En canvi, què ocorria? Amb el mateix milió de vots, Convergència i Unió obtenia 16 diputats. Mentre que Izquierda Unida tenia 5 diputats, Convergència i Unió obtenia 16. Per què? Perquè el vot de Convergència i Unió estava molt més concentrat, era només a les 4 províncies catalanes. I no perdien escons. Realment eren o primera força a Girona, o segona força, o primera força... Bueno, a Barcelona li costava ser primera força, però bueno, segona, tercera força, i a Barcelona reparteixen molts més diputats.
Aleshores, el problema de la representació a Espanya és aquest, que és doble. Primer, infrarrepresentes territoris que són molt més poblats, és a dir, molta més gent no veu el seu vot representat en un diputat. I segon, afavoreixes la concentració de partits regionalistes. I aquesta és la meva teoria particular, de que a Espanya, tal com està configurada actualment, socialment, és impossible un govern de majoria absoluta o de majoria pràcticament absoluta en el qual el govern espanyol que es formi, tant de PP com de PSOE, no depengui dels interessos principalment de Catalunya i principalment del País Basc. Per què? Perquè el País Basc sempre estarà al PNB. Per què? Perquè malgrat que és a nivell poblacional molt més petit que altres províncies i que altres comunitats autònomes espanyoles, sempre obtindrà un mínim de representació 5-6 diputats. Bildu el mateix, 2-3 diputats, encara que no formin un grup propi. Això són vots. Això són vots de cara a pressupostos, això són vots de cara a projectes de llei. Què passa a Catalunya? Més o menys el mateix. Convergència i Unió en el seu moment i ara Junts tenen una representació important que fa que quan no hi hagi majoria absoluta s'hagi de negociar amb ells. I això li diuen a Espanya el xantatge nacionalista, però realment és tal com està estructurada la llei electoral. Què defensaven alguns partits? Per exemple, Ciudadanos. Ciudadanos també era un partit que quan va donar el salt a tota Espanya es veia molt perjudicat per aquesta pèrdua de vots. Ells proposaven una llei electoral de circumscripció única, que després veurem que la circumscripció única és com funcionen les eleccions europees, i això té els seus pros i els seus contres. Què passa amb la circumscripció única? Que si Izquierda Unida, Ciutadans, Vox i tal treuen 1, 2, 3 milions de votants, no es perdrà cap vot. A l'hora de fer el repartiment d'escons, encara que sigui amb llei d'ont, no perdran cap vot. Llavors, obtindrà els diputats que li corresponguin per vot. Quin és el problema d'això? Que, òbviament, perds les singularitats territorials i les demandes territorials representades per partits regionals. Tot té els seus pros i els seus contres. Exacte. Però què passa? A un partit d'àmbit nacional les particularitats regionals no li importen gaire. En canvi, a un partit regional això no t'ho acceptarà mai. I quin és el problema? Sempre que hagis de fer qualsevol canvi de la llei electoral és una llei orgànica. La llei orgànica es fa per majoria absoluta. I que he comentat abans, que tal com està conformat ara mateix la situació a nivell parlamentari, és impossible canviar-la. Què és el que provoca també? Abans he dit, Catalunya es basa en la llei electoral espanyola. Catalunya és l'única comunitat autònoma que no té una llei electoral pròpia. Per què? Perquè dintre de l'ecosistema català ocorre una situació bastant similar. Convergència, l'antiga Convergència, i JxCat obtenen molt de rèdit electoral de les poblacions petites de Catalunya, del nord, de Girona, de Lleida. El PSC, l'altra gran força, obté molta força electoral de Barcelona. Què passa? Barcelona és la província més poblada. Inclús l'àrea metropolitana de Barcelona sempre se li ha dit el cinturó roig. Què passa? Al PSC li interessa una llei electoral en la qual Catalunya sigui circumscripció única. Per què? Perquè una persona un vot, pràcticament seria això. Clar, ells tenen molts més vots perquè molta més gent en les situacions, o sigui, en la regió més poblada els vota amb ells. Què és el que diu Convergència i actualment JxCat? No, a mi això no m'interessa, jo vull mantenir o bé la vegueria, que són moltes, no seria com la comarca, sinó realment l'últim estatut establia la divisió territorial de Catalunya en vegueries, o la província. Què és una vegueria? Aquí m'he perdut jo. La vegueria és, per així dir-ho, és l'organització territorial que tenia Catalunya abans del decret de nova planta de 1716. I no vull entrar en temes d'història. Aleshores, l'Estatut de Catalunya, el que es va aprovar el 2008, si no m'equivoco, establia que la divisió territorial de Catalunya s'hauria de fer en vegueries. Actualment tenim una divisió per províncies i una divisió per comarques. Llavors, la idea és convertir o bé la província en vegueria o la comarca en vegueria. Llavors, canvia una mica l'estructura, però bàsicament em sembla que estem parlant al voltant de 12-13 vegueries en comptes de 4 províncies. Què passa? L'Estatut ho diu això, però clar, tu has d'aprovar una llei electoral, també per majoria... No sé si, com que no aplica el tema de la llei orgànica per comunitat autònoma, això no ho sé. Però bueno, aquí s'ha de venir estudiat, Enric. Sí, A veure, amb tota l'explicació que ens està fent nosaltres, s'ha de venir estudiat, però bueno, al cap i a la fi necessites una gran majoria per aprovar-ho. Què passa? Que ni Esquerra, ni Junts, ni PSC, ni cap dels altres partits més petits
tenen la força com per imposar la seva pròpia llei electoral. Per això no s'ha aprovat des dels temps de Pujol, que primer estatut de Catalunya es va aprovar el 1979. Doncs des d'aleshores no s'ha aprovat una llei electoral. S'ha aprovat a la resta d'Espanya, perquè a la resta d'Espanya no tenen aquestes discrepàncies a nivell poblacional entre les províncies que la formen. Madrid és una comunitat autònoma uniprovincial, o sigui, és una província, doncs fem la llei electoral de la província i la circumscripció i ja està. Doncs molt interessant tot això que comentaves, però com bé deia l'Oriol abans quan feia la introducció al programa, com són les eleccions europees i aprofitant que he portat de casa meva algunes de les propagandes electorals dels diferents partits, m'agradaria... Però aquestes són les propagandes de les eleccions de Catalunya. De les anteriors, sí, però... No t'ha arribat de les europees? No m'ha arribat, de moment. És que jo crec que no ha arribat a ningú. És que no m'ha arribat, per això tinc aquestes. Però bueno, suposo que per tenir una idea de la ideologia... També t'he d'avisar que no sé, jo sé que es presenta el Girauta per Vox, perquè a mi el Girauta em fa molta gràcia, i sé que es presenta la Irene Montero per Podemos, però no te sabria dir la majoria de candidats. I el Vice Pérez. És veritat, ha fet un partit, m'ho han dit l'altre dia. El fin de la fiesta. Sí, se acabó la fiesta. Se acabó la fiesta. No vamos a dar pábulo a esa formación fastigosa. Oriol, quan portes molta estona sense parlar, et dono l'honor de poder escollir quin vols que obrim. Que ets més del PP, de Puigdemont... Imagina que són papeletes per aquest diumenge. Quina agafaries per introduir-la a la urna? Primer que no tinc intenció de votar en un principi, però després d'aquesta xerrada... Ets dels meus? Fins fa una estona sí, però m'ha convençut bastant el discurs. Ja és fort que un anarquista et convenci d'anar a votar. No, però jo sempre t'ho he dit, Fa bastant de temps que no vaig a votar perquè estic molt desencantat amb el sistema. Gràcies. I sobretot amb la representació. O sigui, jo aniria per anar a votar el que després acaba passant, que és el que de sempre, que és el meu escó, el meu sou vitalici, i després no lluitar, que després hi ha una altra pregunta que se m'ha quedat en el tintero, però bueno, anem tirant. Sí, passa'm el de... Quina vols? Aquesta mateixa. Aquesta, la del Salvador Illa. El Salvador Illa. Llegeix-nos una mica per sobre què proposen o alguna cosa perquè l'Enric ho pugui comentar, però jo sempre ho he dit, a l'Enric tu de veritat, Enric, ets un tio que estàs desaprofitat, o sigui, tu havent estudiat ciències polítiques, jo et dic que diguessis el que diguessis, jo és que et votaria, i ja no per amistat, sinó perquè tens la capacitat de convèncer. És a dir, jo quan escolto l'Enric tendeixo a pensar que té raó. Continua sent del Madrid. No, en política. En esport ja hi ha un altre sentiment que no me'l pots fer canviar. Deixa'm fer una petita pregunta. Val? Endavant, sí. Aquí hem vingut a aprendre, Oriol. Pregunta el que vulguis. Val. Sincerament, Enric, després d'haver fet l'explicació de tot el sistema, com es composa tot el tema del Parlament i de més, tu creus que hi ha suficients eines actuals perquè, per exemple, nosaltres, la nostra generació, digui, mira, no estic d'acord ni amb la gent com es presenta, ni els candidats, ni la partitocràcia, ni de més i tot, creus que hi ha eines suficients per dir, doncs ens ajuntem uns quants, agafem vots, agafem firmes i de més, i comencem a executar aquestes eines perquè jo vull començar a canviar el sistema, perquè considero que s'ha d'actualitzar, o almenys ha de ser d'alguna forma més dinàmica, perquè has fet tota l'explicació i l'has fet perfecta, tots ens hem entès, però hi ha molta gent que no ho ha acabat d'entendre o que li és molt complicat. Creus que hi ha formes per poder el dia de demà canviar-ho, aquesta forma de votar? Jo crec, i això és una opinió molt personal, però jo crec que està basada a nivell històric, cap sistema s'ha trencat seguint les normes del sistema. A això que m'he de referir. És molt difícil, o sigui, pràcticament impossible, que tu votant a un partit que es presenti per formar part d'aquest sistema, aquest partit decideixi trencar-lo. Una de les qüestions per les quals Podem va tenir tant d'èxit inicial va ser el lema "Vamos a derrocar el régimen del 78". La casta. La casta i los de arriba, los de abajo i tal. Què és el que acaba passant amb tot això? O bé que és mentida, o bé que t'acabes trobant la resistència del sistema. O sigui, el sistema
Quina és la teva opinió? Era mentida o es van trobar la resistència del sistema? Jo crec que es van trobar la resistència del sistema alguns i altres van entrar allà perquè veien que era l'oportunitat de xupar. O sigui, jo crec que hi ha de tot, però jo crec que hi ha un defecte de premissa, és a dir, si tu participes d'una estructura i participes activament i participes en el sentit de dir jo vull formar govern, estàs acceptant el sistema com a tal, és a dir, el sistema et permetrà certa llibertat per tirar cap a una banda o tirar cap a l'altra, és a dir, podràs fer polítiques més socials o podràs fer polítiques més conservadores, però estem parlant de sistemes d'economia de mercat. En l'economia de mercat qui mana és qui té les propietats, qui té les inversions, qui té els diners. Aleshores, hi ha molts elements fora del sistema que t'impediran construir un sistema que sigui més favorable per tota la gent que no té aquest poder. I jo crec que aquest és el pecat. Llavors, responent a la teva pregunta de si la gent podria dins d'aquest sistema organitzar-se seguint les pròpies normes del sistema per trencar aquest sistema o per fer-lo evolucionar, és realment complicat fer-ho des de dins. Ara, hi ha formes que ho permet la legalitat que no són dintre del sistema, com pot ser el dret de manifestació, el dret de vaga, diferents elements que al llarg de la història de forma no violenta, tot i que la no violència genera uns elements de dificultat per fer un canvi real molt més grans que no. Si tu amenaces, normalment, si tens capacitat d'amenaçar, aconseguiràs molt més del poder que si tu ets molta més gent. Fixeu-vos quanta gent era favorable a un referèndum pactat i legal per la independència de Catalunya. L'Estat es va negar. Per què? Perquè l'Estat no va considerar-los una força lo suficientment potent com per fer trontollar el sistema. Tot i que això té certs matisos, perquè sí que realment van haver d'enviar aquí a los piolines a fotre hòsties quan la gent va decidir que contra tot anaven a votar i van votar 2 milions de persones. Això, si voleu un especial catalanisme a Obrim Melons, si aquest programa és bastant seguit, podem plantejar-nos que l'Enric o a l'Enric més algú altre que també pugui aportar sobre el tema puguin venir aquí per fer com una taula rodona per parlar de catalanisme, Puigdemont, Oriol Junqueras, les urnes i tota la història de Catalunya 1714. Exacte, i aprofito també per donar-vos les gràcies per les xarxes socials que ens esteu apoyant dins de poc a poc i amb bona lletra i de més, estem tenint moltes reproduccions, molts likes. Sempre hi ha cares conegudes i de guapura i de més, com aquí, com aquest senyor, el senyor presentador. Si fos per la meva bellesa, crec que no ens veuria ningú, Oriol. Bueno, igualment, moltíssimes gràcies i esperem que li dongueu bastanta visibilitat perquè així puguem fer segona part. Doncs si et sembla, Oriol, llegeix una mica aviam què ens proposa l'amic Salvador. Primer volia comentar que ve amb la papereta i amb el sobre perquè puguem així votar i de més, amb tots els seus candidats, que primer és el que tu has comentat, que no estàs votant a la persona, sinó que estàs votant tot el partit, amb tota la representació, que això és important que ho sapiguem. I llavors ve la típica carta que benvolguda i diuen que ningú no sap, fa aquí una introducció i de més i tot. Vull obrir un nou temps, com si ningú volgués obrir un nou temps, i simplement... I l'altra banda està en castellà. I l'altra banda està en castellà. I no et ve destacat una mica quins són els punts fonamentals que proposen de millora? Tot plegat ha estat una suma incommensurable de càlculs errats, vinguis d'on vinguis, simplement estic veient missatges en concret, no el típic... No hi ha un programa. No, exacte, no el típic programa que venen els punts importants i de més. El Carles Puigdemont sí que ha posat com els punts més importants per Junts. Catalunya necessita lideratge, un president que prengui decisions, aporti solucions i assumeixi els reptes amb fermesa, coherència i honestedat. Catalunya necessita bon govern, un govern amb projecte i ambició de país, que gestioni bé, aposti per l'economia productiva i la creació de llocs de treball de qualitat. Catalunya necessita fer-se respectar, per negociar bé i de tu a tu amb l'estat espanyol i fer complir els acords. Això és curiós que ho digui el Carles Puigdemont. Sí, cal un govern que es faci respectar davant Madrid. Cal un govern que es faci respectar davant Madrid i Brussel·les. El guinyo. Catalunya necessita viure en català, protegir i promoure la llengua perquè sigui forta, prestigiada, cohesionadora i present arreu, per poder viure plenament en català.
Estàs d'acord, Enric, amb el que, no amb el que es comenta? No estic d'acord ni amb el senyor Illa ni amb el senyor Puigdemont. No, t'estic preguntant a qui votes, eh? Jo crec... Sí, deixa'm comentar una cosa molt divertida. Fixa't en la foto de Puigdemont. Aquesta foto Sí. amb la mirada perduda. No notes res estrany respecte al cinturó? Respecte als... El cinturó de seguretat que porta, la foto. Si algú a casa té les papeletes de Puigdemont, és una cosa que jo vaig veure per Twitter, i hi ha una cosa molt curiosa, que és que està photoshopeat. No es veu el cinturó de la part de dalt d'aquí de l'ombro. Ah, és veritat. El té com si li sortís de la mà. Sí, bueno. Està photoshopeat. O sigui, no us arribeu a imaginar la quantitat de gent, o sigui, més enllà dels polítics, que podem discrepar o no sobre si xupen del bote o no, la quantitat de gent que està al voltant de partits, inclús d'institucions, amb el tema del màrqueting, el tema de publicitat. El que has llegit del text de Salvador Illa és algo molt calculat. Per què? Perquè Salvador Illa sabia perfectament que no necessitava donar propostes concretes. Puigdemont tampoc, té el seu carisma, la seva habilitat. Hi haurà partits, com per exemple crec que el del PP, tot i que no m'ho he llegit, que sí que la seva força és proposar coses i que li arribin a la gent, però normalment la gent es basa molt més en qüestions més simbòliques que en coses molt concretes, en un programa concret. El senyor Salvador Illa, i potser ens banegen per dir això, però és que ha promès putes i drogues. Sí. Perquè el tio el que volia era el quart cinturó, que això el que genera és més activitat contaminant de cotxes. Ha proposat el Hard Rock a Tarragona, que segurament haureu sentit escoltar. El Hard Rock és un macrocasino, com l'Eurovegas que es va plantejar. Sí, que al final no va tirar endavant, però un altre. I al final proposa fer de Catalunya un paradís turístic per gent estrangera, on l'especulació immobiliària es potenciï, on hi hagi una gentrificació bestial de la ciutat de Barcelona principalment, també de Girona, inclús algo de Tarragona, tot i que a Tarragona li costaria una mica més. I és curiós veure que els comuns estan a favor d'investir a Salvador Illa com a president quan té aquestes línies, quan realment aquestes eleccions venen provocades perquè els comuns no li van votar a favor els pressupostos a Esquerra Republicana, perquè els pressupostos d'Esquerra Republicana incloien la proposta del Hard Rock Café, que és del Hard Rock del macrocasino. I no deixa de ser curiós com els discursos en campanya van des d'una banda de dir no pactarem, no sé què, aquestes són les línies vermelles, i després, un cop es coneixen els resultats electorals, pel fet de no perdre pistonada, perquè hem d'entendre que els partits són organitzacions privades, tot i que viuen de lo públic, són capaços de retorçar les coses per tal de tenir la seva quota de poder. I això jo crec que és el que inclús genera més desafecció que la corrupció, perquè al final la corrupció no és una cosa nova, ha format part de la vida social, política i del poder de tota la vida. Jo crec que genera més desafecció el fet de tu dir, ostres, aquests m'estan dient aquesta cosa, doncs m'acaba de convèncer, els voto, i que després, quan coneixes els resultats electorals, el qual és un procediment totalment normal, perquè aquí va de salvar-se el cuello, decideixen canviar el seu prisma i decideixen, ara això sí que ho pactem i això no és la meva línia vermella. Però bueno, bàsicament és una mica comprendre que no tot és blanc o negre, sinó que en la política el que triomfa són els grisos. Si tu estàs en una zona de gris en el qual no et compromets a res, després no et podran dir que has mentit. Exacte. Clar, Salvador Illa no ha mentit. Per què? Perquè no t'ha proposat res, però perquè sabia que anava a guanyar. Quan el PSC estava en situació bastant pitjor, què feia? Feia programes i feia propostes totalment contràries a lo que el govern de Junts de torn proposés. Clar, ara no li ha fet falta, perquè ja tenia com la percepció, perquè es fan enquestes internes i tal, i es fa una avaluació de com va la dinàmica, de saber com encaro la campanya. Vaig a fer propostes que són realment el que vol el meu electoral, però que després possiblement no pugui complir, com per exemple molts partits diuen no, anem a acabar amb l'especulació immobiliària, anem a fer els lloguers, anem a regular els lloguers i tal, i després s'acaben les eleccions, es forma el govern i tal, i aquí ningú fa res. Llavors, quan tu tens la perspectiva que vas a guanyar, no et cal durant la campanya dir faré això, o em comprometo a això. Això ho fas quan no les tens totes ni de tan sols d'entrar. El partit que més propostes concretes fa a totes les eleccions és la CUP,
i és el partit que sistemàticament té problemes per entrar tant al Congrés dels Diputats, que va perdre la seva plaça el 2021, com al Parlament de Catalunya, que s'ha quedat pràcticament en testimonial. Aleshores, aquest és el tema, és a dir, avaluem els partits polítics des de la perspectiva de que són entitats privades que serveixen als seus propis interessos, tot i que tinguin una certa ideologia amb la que podem estar més o menys d'acord, però que al final vetjaran més pel seu interès i per la seva capacitat de ser constantment escollits per un electoral més o menys fidel, però que tu no tindràs un representant polític que et rendeixi comptes de lo que ha fet al llarg dels 4 anys de legislatura. Ja, això és una vergonya. O sigui, jo crec que estem d'acord en que al final jo vull gent honrada que miri pel meu bé, pel bé de tots, per un bé comú, per intentar doncs, que tinguem tots més qualitat de vida, que puguem viure amb un sou digne, que tinguem les 4 coses bàsiques com la sanitat, l'educació i tal, i no demano molt més, i això a dia d'avui per mi no ho tenim. Però això ho demanes tu, i hi ha gent que demana altres coses, i la gent que demana altres coses té més poder que tu. I a més que aquí hi ha un tràfic d'influències i aquí hi ha una sèrie de sistemes que ja li interessa que la gent que puja no sàpiga ni com és un programa electoral, ni com has de votar, ni com t'has de queixar, perquè no els interessa que la gent tingui una opinió pròpia, un concepte propi, un criteri, li dona igual. Per això torno una mica al que tu dius, que ens sentim jutjats perquè no lluitem, però és que encara que lluitis, és el que comentes tu, o sigui, ja hi ha un electorat fidel perquè els mateixos partits sempre surtin guanyant. També en el cas del PSC, en aquest cas jo crec que és una mica el desencant que ha hagut d'aquest moviment del tema de la independència i tot i de més. Crec que amb tot aquest desencant que ha hagut amb aquest tema, el PSC ha tornat a pujar amb molta força i han perdut molta força les esquerres, no vull dir més radicals, però les que tenien uns fonaments més forts. Llavors, crec jo que sempre és aquest joc de la patata d'ara m'he cansat d'aquest, no fa res, anem a provar amb els altres i sempre estem així. I llavors què passa? Que jo crec sincerament que qui realment comença amb aquesta utopia que serà tot perfecte, que jo lluitaré perquè el senyor que està en el forn o la senyora que està treballant 50 hores tingui més drets, però després arriben, veuen els sous, veuen les dietes, veuen amb els favors i tal, veus que tu estàs lligat perquè el teu partit ja té una hipoteca d'anys, dècades i tot que tu has de pagar. I trinco, exacte, no? I trinco, quan et ve el banc de tot et diu, escolta, jo t'estic financiant la campanya, tu ara em rescates, tu ara en tal... Hi ha molt tràfic d'influències. Hi ha molts interessos. Que respecte és interessant una cosa, que Iniciativa per Catalunya Verds, partit històric de l'ecosocialisme, ha entrat en concurs de creditors. Per què? Perquè Iniciativa Catalunya Verds com a marca política ha desaparegut, es va integrar dintre dels comuns i tal, i hi ha hagut diferents qüestions econòmiques a les quals no ha pogut fer front i s'ha declarat en concurs de creditors. I és una cosa que costa d'entendre perquè veiem els partits polítics, i això és tota una evolució lògica dels partits polítics que no crec que doni temps a comentar, però bueno, és la cartelització del partit polític, que és que l'electorat entenem el partit polític com un element més de l'Estat. És a dir, no prenem consciència realment, perquè inclús en l'article 7 de la Constitució els partits polítics s'esmenten en la Constitució, i quan una cosa s'esmenta en la Constitució vol dir que forma part de l'estructura estatal d'un país. Però els partits polítics no deixen de ser organitzacions i associacions privades que no tenen res a veure amb l'Estat, que poden intervenir en l'Estat però de manera indirecta. És a dir, no hi ha partido del gobierno com tal. És a dir, el govern el formen membres de X partits polítics, o un, o dos, o tres, però el partit polític com a tal no és partit del govern, perquè llavors quan és un partit del govern estaríem parlant de dictadura i de sistema monopartidista, però realment estem parlant de que identifiquem la gent del carrer, identifiquem els partits com elements propis del sistema, però realment hi ha multitud de partits, i d'associacions que no formen part de l'Estat, que no tenen vincle amb l'Estat i que realment és el que ocorre. Però què passa? L'Estat, a part dels préstecs que li diuen els partits polítics als bancs, l'Estat espanyol per resultat electoral et dona una assignació dintre del pressupost general
a cada partit polític. Per això, quan un partit polític desapareix de la seva representació política, és molt més difícil per ell tornar. Per què? Perquè perds aquest finançament, perds espai, que tenim espais obligatoris a les ràdios i televisions públiques per fer propaganda electoral, perds capacitat d'entrar en els debats electorals, a no ser que siguis una corda que vulguis potenciar, és a dir, que X mitjà de comunicació vulgui potenciar-te tu perquè tinguis representació, estàs mort a nivell mediàtic. Per això és tan important pels partits mantenir la seva posició. Doncs molt interessant i m'agradaria molt continuar amb el debat, el que passa és que ens estem quedant sense temps i avui, Oriol, ara sí, tenim una estrena. Tenim una estrena i a part un retrobament, el primer retrobament d'Obrim Melons, perquè una persona que ja va passar pels nostres micros i direu, ostres, qui deu ser? Ostres, si penseu una mica, només han vingut dues persones, o sigui, teniu el 50% d'opcions d'encertar. I que en un principi no ho veia clar, però donem un fort aplaudiment, encara que sigui així fictici, pel primer convidat que vam tindre, torna Albert Garcia. Sí. Que ens presentarà ni més ni menys que la seva secció. A partir d'ara farà una secció eventualment a Obrim Melons, una secció de curiositats que tindrà a veure amb la temàtica del programa. En aquest cas, com avui anem a parlar de política amb l'Enric, doncs avui serà de política, així que el micro no t'està... El micro no està sent? Sí, se sent. Tenim molts problemes tècnics, però no tants, Albert. Vale, tenim problemes tècnics, però no tants. Endavant, Albert. A veure, estic una mica collonit, perquè aquest senyor d'aquí, bueno... Té molta l'àvia, Vull dir, Si ja us ho he dit, que dona per 15 podcasts ell sol. Subscric paraula per paraula que aquest senyor m'ha convençut. Votaré el que hi digui. Exacte, si a mi em convenç per anar tirant d'un pont, jo em tiro del pont. Perquè no l'estàveu veient, però cada vegada que estaves fent una afirmació o alguna cosa estava veient. Jo sí, clar, a veure, jo també soc formació, soc arqueòleg i com que també soc formació historiador, pues, tot el que estava dient, doncs, evidentment, també em coneixia. Li dones la matrícula d'honor, Albert, per primera vegada en la teva història? Sí, ja. Sí, vinga, va, perfecte. Hòstia, que un altre més. Aviam, anem a l'anar perquè si no després aquí se'ns menja el temps. A veure, la secció que jo porto avui, que que inaugurem avui, és la secció de curiositats. Aviam, aquesta primera secció és una secció de... o aquest primer pas és una miqueta de història, diguéssim, no? I per això dic que m'he acollonit, perquè igual em corregeix aquest senyor d'aquí, perquè igual dic... Bueno, És un risc que has d'estar disposat a... Això és Obrim Melons, Albert, aquí no hi ha límits, aquí no hi ha reptes, aquí t'has de llançar a la piscina, ostres. T'has de llançar a la piscina, perquè si no després... Home, a veure, si no ens vanegen perquè ha dit aquest senyor que l'ella ha proposat drogues i putes... Per dir veritats, home. Exacte. Jo he anat a exàmens menys nerviós, Bé, a veure, aviam. Com a curiositat, jo el que he fet és, o que he volgut fer és una recopilació de la primera vegada que es va votar a la història, o els primers sufragis que van haver-hi. En aquest cas, com molt bé ha dit l'Enric, els primers sufragis que van haver-hi van ser censataris. El que passa és que he anat tirant del fil una mica més enrere i, evidentment, doncs, hauríem de parlar de la democràcia atenesa a Atenes al segle V abans de Crist. Sobretot es feien votacions amb alçada i es feien votacions mitjançant petites pedretes per anar dient una mica o escollint el seu representant, en aquest cas en pedretes. Sí, no polític, però sí que és un representant, diguem-ne, magistrats. Els magistrats polítics que hi havia en aquella època anaven escollint-los mitjançant amb alçada o en base a pedres. I hem de fer un salt directament a les societats modernes, perquè penseu que en l'edat mitjana, evidentment, va haver-hi el feudalisme i, per tant, les votacions, si bé en va haver-hi alguna potser, no era la gran majoria. Llavors hem de passar a les edats modernes, en aquest cas a les revolucions liberals del segle XVII i segle XVIII. En aquest cas ens hem de centrar potser en la Revolució Anglesa del 1642, la independència dels Estats Units al 76, el 1776, amb George Washington per allà pul·lulant, i finalment la que tots coneixem, la Gran Revolució Europea, que és la Revolució Francesa. Aquí aquestes tres revolucions s'entarien una miqueta diguem-ne, les bases per al sufragi universal masculí, que en aquella època, evidentment, les dones no comptaven.
I com van començar a comptar les dones? Pues van ser a partir del segle XIX. Concretament, el que jo he trobat és que la primera votació que es va realitzar femenina va ser a Nova Zelanda, no? El 28 de novembre de 1893, a finals del segle XIX. Va ser una votació també arrel de que van haver-hi el moviment dels sufragistes, el moviment feminista sufragista va tenir molt a veure i al final el president de Nova Zelanda en aquell moment va cedir i va autoritzar que les dones poguessin votar. Les majors de 21 anys, en aquest cas. Les figures més destacades d'aquest moviment feminista podríem dir que són la Evelyn Bancourt al Regne Unit i la Elizabeth Cady Stanton als Estats Units. I basant-me una miqueta la cerca i buscar d'aquesta informació, és més que res veure aquesta línia temporal d'aquestes votacions que van haver-hi a la història. Sobretot les més importants, jo des del meu punt de vista, des de la meva opinió, són les revolucions liberals del segle XVII, perquè són les que senten una mica la base del que tenim avui en dia. Els estats moderns que tenim avui en dia, el pensament polític modern, és on d'alguna manera s'entenen la base de tot això. I en conclusió jo penso que la història que ens dona a tenir en compte que és un testimoni, és un progrés cap a una inclusió, una igualtat, diguéssim, el dret a vot, el dret a votar o el dret a escollir el representant polític, cada vegada va evolucionant i va tenint una major importància en aquest sentit. I res més, jo crec que fins aquí la meva secció, una miqueta recollint molt ràpidament perquè ens acaba el temps. Fent un petit repàs de la història. Sí. No, molt bé, la veritat que un tema que has comentat que hem tocat molt per sobre ha sigut el tema del sufragi universal, que jo crec que ha sigut una de les millors coses que ha passat i crec que això no ho hem comentat, que també era una cosa que volia comentar però que ens ha faltat temps, que des de llavors hem anat millorant però queda molt camí per fer, perquè ara de moment ja hi ha algunes dones que estan en bones posicions en empreses, en partits polítics, però encara no hem vist mai una presidenta del govern, no hem vist tampoc, ministres sí, però depèn de quins... Dóna la sensació que fiquen més ministres pel moviment que estem veient ara que no per les capacitats reals que tenen, perquè tenen igual que nosaltres, o millor inclús en moltes ocasions. Sí, a més, penseu que per exemple als Estats Units no hi ha hagut mai cap presidenta dels Estats Units. Sí que hi ha hagut vicepresidenta, en aquest cas la primera vicepresidenta de color, que és no me'n recordo com es diu, la vicepresidenta actual del Biden, doncs és una persona de color, és una dona i de color més a més. Vull dir que als Estats Units tradicionalment els presidents tots han sigut homes. Sí, va estar a punt la Hillary en el seu moment. La Hillary es va presentar contra Donald Trump i va haver-hi tangazo. I pot ser que quan va guanyar la primera vegada l'Obama també es presentés una dona? Sí, no, la Hillary Clinton es va presentar a les primàries del Partit Demòcrata i va guanyar l'Obama, i després l'Obama li va guanyar a John McCain. Això va ser el 2008, i després el 2012 es va enfrontar contra també un home conservador, no recordo el nom però tenia una cara bastant divertida. M'agrada aquesta precisió. Però m'ha agradat molt el tema de la secció, com anar disseccionant. Una de les crítiques més grans que es feien a la democràcia ateniense és que se li considerava democràcia quan realment només participava en política el 10% de la població. Per què? Perquè el 90% restant eren esclaus i dones i nens. Clar, que no compten. No participaven. I un dels elements que més s'ha identificat la democràcia ateniense és, a part de tot el tema de la votació amb alçada i tal, és que era rotatiu i era a l'atzar a qui li toqués. És a dir, tu, com eren molt pocs, decidir un 10% de la població, tu, si eres ciutadà, tu t'havies de presentar i si te tocava, i durant un any, em sembla que era, tu havies de governar, havies de ser magistrat i tal. I a part de tot això, clar, la inexistència d'una conformació d'associacions, que és el que sí que van provocar les revolucions liberals del segle XVII i XVIII, no tenia sentit fer-te una associació perquè al final podia tocar o no podia tocar, no podies fer res per tu imposar-te, o te tocava o no et tocava. I de fet, una de les coses
que era més important per la Revolució Francesa era precisament evitar la formació de partits polítics. És a dir, els revolucionaris francesos entenien que el més important a l'hora de fer política és que fossis tu sol, tu, les teves idees i la teva capacitat de convèncer independentment de fílies i fòbies personals. És a dir, de que tu, si eres, per exemple, estava el tema dels girondins, em sembla que es deien, i després estava el tema dels jacobins. Girondins i jacobins són els dos... Girondins i jacobins. Els jacobins, el seu màxim representant és Maximilien Robespierre. O sigui, Maximilien Robespierre va arribar a ser tan important perquè amb la seva capacitat d'oratòria i de raonament era capaç de convèncer a vegades a girondins i a vegades a jacobins del que s'havia de fer. I després va muntar tot el comitè de salut pública i tal, i va acabar tot com el Rosell d'Aurora. Però que al final la idea de les revolucions liberals era evitar a tota costa la formació de partits polítics i la formació de tot el que hem comentat d'interessos, d'intentar mantenir-se en el poder i d'intentar establir, sinó que tu com a individu participant de l'assemblea fossis capaç de convèncer a una persona a la que li quedes com el cul. Donava igual, però si tu el convencies de que el que calia fer era el que tu estaves dient, aquella persona fos lo suficient virtuosa, que la paraula virtut s'empleava molt a la Revolució Francesa, com per dir, té tota la raó del món, no el suporto, no l'aguanto, el mataria si pogués, però té raó i vaig a votar-li a favor. Aquesta era la màxima de la representació francesa sorgida de la Revolució Francesa. De fet, a Robespierre el van tallar el cap, em sembla. Sí, bé, a Robespierre el van condemnar com a traïdor. Correcte. Però va ser una escena molt curiosa. Hi ha un documental del canal Història que a mi m'encanta i de fet a mi me'l van posar en l'ESO i és molt interessant. És un documental que parla de la Revolució Francesa. És un documental fet per americans. Els americans fan les coses a la seva manera, a la seva visió, però realment hi ha un punt en el qual diuen Robespierre l'error que va cometre va ser comparèixer a l'Assemblea de França i dir tinc una llista de traïdors per a la República, demà la donaré. Què va passar? Que ja s'havien pelat a molta gent i l'efecte que va generar entre els assembleistes va ser dir, ostres, és que em pot tocar a mi, i la majoria li va passar. Llavors el que va passar és que conforme va entrar Robespierre el dia següent per donar la llista de traïdors, el van arrestar amb ell com a traïdor. I això et dona una mica una idea de com funcionaven les societats aleshores, de que ara seria impensable que qualsevol polític entrés al faristol del Congrés dels Diputats i tinc una llista de traïdors, demà la portaré i condemnarem a mort a tots aquests polítics que no em cauen bé. També et dic que falta poc, perquè tu mires al Parlament dels Diputats i mires, i és lamentable realment la manera que tenen de fer política. L'amenaça a la vida encara no es permet. Bueno, el Salvador Illa ja mateix ho introdueix. I fins aquí el programa d'avui. Crec sincerament que ha anat molt bé, crec que s'han tocat molts temes. Hi ha hagut menys debat, però hi ha hagut molt coneixement. Molt, sobretot. També jo crec que els conceptes més del dia a dia, gràcies al nostre queridíssim convidat d'avui, el senyor Enric, ens ha deixat bastant clar, o sigui, gràcies a que estarem donant molt de feedback a YouTube, Instagram, TikTok i demés perquè pugueu veure tantes vegades com vulgueu aquestes declaracions i aquest gran podcast. Crec que també que amb la secció que ens ha fet el gran Albert, tot molt bé. També, Albert Garcia, hauré de dir, perquè clar, aquí ara som, això al final serà obrir melons, seran obrint Alberts... El Club dels Alberts, Oriol. El Club dels Alberts, sí. Doncs res, jo per la meva banda m'acomiado per anar a fer el xape del programa, però sobretot dir molt agraït, Albert, de que hagis debutat com a col·laborador en el programa. Ja saps que sempre que tinguis una secció preparada o veiem que la podem ficar dintre, estàs convidadíssim. Enric, em sap molt de greu el no poder seguir allargant això, perquè la veritat em tiraria amb tu parlant hores, perquè la veritat que ets una persona que m'agrada escoltar, i t'ho dic amb tota la sinceritat del món. Gràcies. O sigui, jo et vaig dir una vegada que et vaig fer el muntatge que vaig treure la cara de Puigdemont i vaig posar la teva cara i vaig posar Enric, el meu president. O sigui, jo, si algun dia et replanteges el teu camí polític i te'n vas cap a un partit, jo me'n vaig amb tu, el que sigui. Si hi ha cap partit que necessiti... Que ho he pensat, i que aquí l'Enric hauríem de ficar-lo en un partit polític
I segur Si que hi ha triomfarà. cap, si hi ha cap partit que està buscant candidats, sisplau, poseu-vos en contacte amb nosaltres, no, que perquè us a més a passarem el més, contacte és que d'aquest senyor. És que a més penso que una persona que ha de presentar-se en unes eleccions ha de ser, i em porta la paraula polític, és a dir, polític amb totes les lletres, és a dir, una persona que sàpiga convèncer, que sàpiga exposar els punts, perquè si no saps parlar, si no saps dirigir-te al públic, perds força, perds com credibilitat. Llavors una persona que sàpiga d'història, que sàpiga de política, que sàpiga els fets que van passar, per on estem, llavors una miqueta el tema aquest. Pues moltíssimes gràcies a tots, meloneros, meloneres, aquest ha sigut el tercer podcast, fins la propera. Cerramos el programa, pero no olviden que en el futuro hay más melones para abrir. Invitados insospechados, nuevas historias que fluirán. El sabor de aventura nunca va a morir. En cada episodio, sorpresas esperaban. Desde risas hasta lágrimas siempre emocionaban. Pero esto no es adiós, solo un breve descanso. Volveremos con más melones en el próximo tractor. Adiós, queridos melones, fue un placer explorar las entrañas de la vida, juntos descubrir. En futuros programas habrá más para degustar. Melones sin fin y nuevos invitados por venir.